Hola, senyor rector. Li parlo en nom de la Plataforma Universitària pel Català. Parlem en aquest torn perquè considerem que les llengües són un tema indissociable de Bolonya i bé, com la resta d'associacions es van reunir amb vostè la setmana passada, nosaltres li vam presentar el nostre manifest de peticions, el qual es pot accedir des de la web. En aquesta reunió vostè ens va proposar ja una sèrie d'acords, malauradament de tots els acords als quals es va arribar en aquest cap de setmana ja se n'ha desdit alguns. Ens agradaria poder comptar amb un rector de prova del qual fos creïble. Les passades eleccions vostè va fer dues promeses en el seu programa respecte a la llengua catalana, augmentar un 5% el percentatge de classes en català i crear una carta de llengua i cultura catalanes. No n'ha comptat cap de les dues. Al revés, el català en 5 anys ha retrocedit un 10% en els graus durant aquests 4 anys. I la presència de la llengua catalana als màsters que s'han creat és simplement nul·la. Hi ha un màster de català que es fa en col·laboració amb TV3 que tampoc sabem si continuarà. D'altra banda, la càtedra de llengua i cultura catalanes encara no se n'ha vist ni rastre. I voldria fer una reflexió, senyor rector, perquè comprengui la necessitat de la comunitat universitària de poder creure en la paraula del seu rector. La seva responsabilitat encara és major en aquestes eleccions, donat que té el privilegi de ser-ne l'únic candidat. Per tant, li demanem que sigui sincer i no vacili a l'hora d'expressar com vol fer front en els següents problemes que ara li exposarem. Tens 5 segons. És un moment. Quan a l'inici de curs no hi ha professor assignat, en moltes ocasions es vulnera el dret d'alguns professors catalanoparlants a fer la classe en català perquè la llengua que s'assigna per defecte és el castellà o multilingüe. Com que l'UPE feia molts estudiants de fora que es matriculen en aquestes assignatures i el que acaba passant és que el professor catalanoparlant no pot fer la classe en la seva llengua. Què pensa fer al respecte? I per últim, també volia dir que en la línia del tema dels tants percents, vostè l'altre dia ens va plantejar que seria raonable arribar a un percentatge mínim de cap un 60% en els graus. Voldria saber si estaria disposat avui encara i què faria també respecte a les carreres on el català ja representa al voltant del 40%. Gràcies. El primer que vull dir és que l'Associació de Gens del Català a la universitat ha fet molt per aquesta causa i sempre ha estat, me consta, en relació amb el rector, però sobretot amb la vicerectora competent en el tema per avançar en això. Ha estat una mica dur el primer judici perquè no són les úniques promeses que vaig fer respecte al català i les altres sí les hem complert. Aquestes dues no es van complir perquè no depenien només del govern de la universitat. No abandonem de complir-les. No es van complir la de la càtedra de llengua i cultura catalana perquè estem en relació, no hem abandonat aquest projecte amb l'Institut d'Estudis Catalans, ho sap l'associació per a portar-ho a terme. Estem treballant en això, ens cal la contribució de l'Institut, però vull dir, no ha hagut ànim per part meva d'enganyar ningú i respecte a la qüestió de l'increment del tant per cent, els juristes, ja us ho vaig dir l'altre dia, diuen o diem ad impossibilia nemo tenetur, és a dir, el que és impossible ningú està obligat i per tant, com això no està a la meva mà, és difícil obligar-me a alguna cosa que jo no puc fer jo sol. Però bueno, és una circumstància complicada, però mirem al futur. Jo també vaig dir que em sembla que no hauríem de fer d'això una cosa de tant percents. Tinc un altre estudi que mostra, un altre estudi recent que s'ha fet en estudiants, però un estudi interessant, que és molt recent, no fet-lo a Pompeu Fabra, sinó el sistema universitari català en el conjunt, que mostra que la Universitat Pompeu Fabra és la universitat catalana que és vista pels estudiants com a la vegada la de més prestigi i la més catalana. És igual de catalana, això, aquest estudi és dels estudiants. La més catalana, al igual que Girona i Vic, i la de més prestigi que a l'altre costat està la Ramon Llull. La més prestigi i més catalana. Ara, dit això, tampoc és qüestió d'estudis, dit això, jo sí vull dir què sí pretenem fer. Hem posat les bases de la seguretat lingüística, per suposat que a més de la seguretat lingüística significa... Significa que els estudiants sabran en quina llengua és una assignatura i per tant el professor no l'haurà de canviar. Estem disposats a garantir que els professors de pràctiques tenen un coneixement suficient del català per que no s'escortin en aquest tema. Estem disposats a arribar a un punt d'acord i tenim alguna discrepància, però menor. Rèplica? Sí. No, perdó, però és que si pot respondre les dues preguntes que li he fet. De si està disposat que el català sigui assignat com una llengua per defecte en cas que se'n desconegui en el moment que es posen a l'aula global. I després també el tema dels percentatges, no sé per quant dies diu que sí, l'altre dia diu que no, perquè es promet fa 4 anys era impossible. No sap greu.
Les dues coses. Sí, la llengua per defecte serà el català. Sí, això no vol dir que no es pugui canviar. Després, com ara es canvia també a favor del català, quan és el castellà. Però sí, ja he dit això, vaig dir sí, ho dic taxativament. Sí, per defecte, quan no tinguem informació, sortirà a la web català. Sí, això és raonable. No hi veig inconvenient en això, és raonable. La llengua més usada, a la docència és raonable que per defecte sigui la llengua català. Percentatges, no cometré dues vegades el mateix error. No me puc comprometre a percentatges perquè què faria jo per a produir això? El rector no té aquesta, diguéssim, capacitat. No pot ordenar ningú que faci les classes en qualsevol de les llengües oficials, d'una banda, i d'una altra no vol, en el següent sentit. Privilegia que el català visqui en un context obert, en una comunitat multilingüe com ja és ara la UPF. Privilegia això perquè creu, i això és el que deia dels objectius, perquè creiem, el govern de la universitat, que aquest és el favor més gran que fem a la llengua i a la cultura catalana, que sigui més coneguda per gent d'arreu, que aquest és el favor més gran en el sentit, la contribució, no es tracta de favors, més gran que la universitat fa. Al contrari, seria pitjor per a la llengua i la cultura catalana. Aquesta és la nostra posició. Canvi de bloc temàtic.